doncs, anualment assigna un contracte entre el Departament d'Ensenyament i la Fundació Privada per cobrir el servei d'interpretació dels alumnes amb sordesa. Aquest mes de desembre no s'ha renovat el contracte, amb la qual els intèrprets no tenim la certesa de continuar a partir del 9 de gener. S'extingeixen els contractes d'obra i servei dels intèrprets contractats i ni els intèrprets, ni els alumnes, ni les seves famílies sabem, perquè no ens han donat resposta ni des del departament ni des de la nostra empresa, si es continuarà oferint aquest servei a partir del gener. Doncs la situació te la pots imaginar. Un alumne que amb prou feines pot llegir els llavis, no té l'accés a la informació completa, no està en igualtat de condicions que els seus companys a dins de l'aula, no m'ho sé imaginar. Jo, en lloc dels alumnes, segurament ho deixaria, ho abandonaria, en aquestes condicions. Però no ens volem posar en aquesta situació, no ens volem posar en el pitjor dels casos. Creiem que és un dret essencial, creiem que des del departament es reconeixerà aquest dret i s'actuarà en conseqüència. A hores d'ara, la nostra entitat, la nostra empresa, ha dit no podem assumir aquest contracte en les condicions en les que s'està oferint aquest contracte. És inviable, no podem renovar, volíem renegociar i poder millorar aquestes condicions. Des del Departament d'Ensenyament no s'ha mostrat aquesta voluntat de negociar o de contraoferta i estem a l'espera, i estar a l'espera i no saber creiem que és el pitjor. Per demanar al Departament d'Ensenyament que per culpa de les crisis hi ha unes retallades molt fortes a diferents àmbits, com per exemple també la sanitat. Per tant, nosaltres, les persones sordes, i també, a més, els intèrprets de llengua de signes de l'àmbit educatiu, demanem dues coses. La primera d'elles, que és la més normal i la que hem portat reivindicant, és que les persones sordes en els seus estudis demanen que sempre hi hagi un intèrpret per poder interpretar les classes tant en llengua oral com en llengua de signes per assegurar l'accés a l'educació. I a més, fins ara, les hores que ens han donat són molt poques, unes 15 o 10 hores interpretades només. Ara mateix hi ha un problema molt greu. Com vosaltres ja sabeu, són les retallades. Això significa que d'aquí... El contracte, en teoria, hauria de durar del setembre fins al juny. Però aquesta vegada, el dia 22 de desembre, trauran fora tots els intèrprets de l'àmbit educatiu. Per tant, què comporta això? Que les intèrprets de llengua de signes no tinguin feina i, a més, les persones sordes no tinguin assegurat el servei d'interpretació. Nosaltres, com està clar, necessitem les intèrprets, perquè si no a classe no podem entendre cap de les informacions que rebudes per part del professorat. A més, comportarà un endarreriment en les nostres classes, no tindrem accés a la informació i això ens preocupa molt seriosament. Per tant, avui fem aquesta protesta per demanar una solució, que ens diguin, que ens donin una resposta, que ens assegurin que tindrem intèrprets de llengua de signes. Aquest és el motiu de la nostra concentració d'avui.